Avui justament parlarem d'un senyor molt conegut, que és un artista que es diu Alexander Calder. És nord-americà i és molt conegut arreu del món perquè fa coses com aquestes. Això ell l'anomena que són mòbils. És a dir, són peces que ell fa amb filferros i amb materials que a ell li agraden i que creu que són adients i són correctes, i fa aquestes peces així i les va movent. Doncs mireu, jo i altra companya que vam marxar vam mirar aquest vídeo i vam començar a buscar tots aquests materials que feia servir Alexander Calder per fer la seva obra d'art del circ. Llavors els hem posat i hem posat tota aquesta seva materials. Teniu aquí. I què farem amb això nosaltres? Què podem construir? Què podem construir? Pues Un altre circ? Doncs Sí? fareu el vostre propi circ.